Què és el certificat Covid? És un document molt important creat pels experts en salut i polítics dels 27 països que formen la Unió Europea. En alguns països s'està fent servir des de l'1 de juliol d'aquest any. Però per què serveix exactament? El passaport Covid és una eina important per reduir el risc de contagis. En aquests moments hi ha molts països a Europa i al món que estan fent servir aquest passaport, que bàsicament és la idea de tenir un paperet que et digui que estàs vacunat o que acabes de fer-te un test i has sortit negatiu. Això va bé perquè si has d'entrar en un lloc on hi ha molta gent, per exemple, en un concert, en un teatre, en un cinema, això fa doncs, que estiguem segurs que tota la gent que hi ha dintre està més o menys protegida. En el cas de no estar vacunat, també hi ha l'opció de fer-se un test i si surt negatiu, també tens aquest paperet, però en aquest cas només dura entre 2 i 3 dies. Quina forma té el certificat Covid? Doncs així, un codi QR que es pot descarregar al mòbil o tenir-lo imprès i que s'haurà d'ensenyar per entrar a alguns llocs. Per a què serveix? És una manera de demostrar com es troba de salut una persona en relació a la Covid-19. Et permet viatjar per tots els països que formen part de la Unió Europea amb més seguretat. A quins llocs s'ha d'ensenyar? A Catalunya, fins ara, només era obligatori ensenyar-lo per entrar a una discoteca o a un bar nocturn, però des d'ara també caldrà utilitzar-lo per entrar dins de restaurants, gimnasos i residències de gent gran. Pot ser que més endavant també l'haguem d'utilitzar en cinemes, teatres o competicions esportives i també en interiors amb poca ventilació. Si sóc un nen, l'he de portar? De moment, com que no us heu pogut vacunar, si teniu menys de 12 anys no us farà falta. Però, en canvi, si ja en teniu 12 o més de 12, que ja us podeu vacunar, aleshores sí que el necessitareu. El certificat Covid em salva d'agafar el virus? No, el certificat Covid no ens salva de contagiar-nos, però, en principi, les persones que el tenen estan més protegides del virus. En el cas d'agafar-lo, hi ha menys risc de posar-se molt malalt. Tot i això, els experts ens recorden que hem de seguir utilitzant la mascareta, mantenir la distància de seguretat de 1,5 metres i ventilar els espais tancats.